La banda sonora d'aquesta nit la punxen Sopa de Cabra, Núria Graham, Paula, Gemma Humet i Àlex Ubago. Bon dia, desgraciats! No sé si és... Això no és el que dieu vosaltres als concerts. No, nosaltres dèiem... Bonerit malparits. Exacte. Tu només pots insultar algú de forma amigable i que l'altre ho rebi bé si hi ha molta confiança. I pots dir, cabró, fill de... Saps? Home, potser al final ens diguem coses més grosses perquè haurem ja guanyat confiança. Camins vora les estrelles, camins que ara no hi són. Es pot fer uns as. Van deixar-ho tot, el cor encès pel món. Per les parets de l'amor, sobre la pell. Érem dos ocells de foc, sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Nosaltres, de fet, ens vam posar Sopa de Cabra perquè buscàvem un nom. Teníem un nom molt llarg, que era The Ninja's Mind Workers Union Band. Carai. I no cabia el cartell. I el tio que ens contratava va dir, us poso una taula aquí, tenia un bar, us vaig portant birres i ja em direu un nom. I ens vam tardar 2 dies, En trobar el nom. En trobar el nom, o sigui, moltes cerveses sobre la taula. Us heu passat 2 dies allà tancats, exacte. Sí, i al final, doncs això, buscant... La cabra era pel rotllo satànic del rock, saps? La bèstia. I la sopa era cosa de bruixes, no? Van inventar les bruixes barrejant coses, no? I al final, l'endemà va venir el Niñín, Júpiter Sigui, amb la foto que hi havia a l'interior del vinil del God's Head Soup, dels Rolling Stones, i es veia un cap de cabra mirant desorbitada, ment cap a dalt, enmig d'una olla amb un brou, i vam dir, ostres, però no vam saber quan vam decidir que coincidia amb els Stones, o no ho vam recordar, o no estàvem prou lúcids. I can get no satisfaction. I can get no satisfaction. 'Cause I try, and I try, and I try, and I try. I can get no, I can get no. When I'm driving in my car and that man comes on the radio, he's telling me more and more about some useless information. La xispa que tenen els Rollings no la van arribar a tenir mai, els Beatles. La patada als ous dels Stones és... Clar. És a dir, podríem dir que sou els Rolling catalans, els Beatles, els vostres Beatles, diguem-ne, serien els Pets. I ens picàvem, però sanament. El Lluís sempre deia, allà dalt teniu masses arbres, els arbres no els deixem veure al bosc. Vull dir, també traiem profit de que allà baix és més àrid, no? Però vull dir, sempre teníem aquests piques sants. Els cossos enmig de la sorra, revolcant-se abraçats. L'element no se m'esborra. No puc creure que s'ha acabat. Que s'ha acabat. Home, es la sabeu prou bé, Els Pets són precursors dels Woos, aquests que després n'hi ha voltants. Woos. Jo un que recordo molt també és a Les Ventes, a Madrid, que vam tocar de teloners de Red Hot Chili Peppers. O sigui, érem nosaltres i una banda de Vallecas, que es tocaven abans nostre. Per tant, quan vam sortir a tocar, hi havia els seguidors de la banda de Vallecas, no? I hi havia tots els que esperaven els Red Hot Chili Peppers. A l'entrada repartien productes d'aquests, xocolatetes i, hòstia, vam omplir un bidó d'aquests d'obra amb tot el que ens van llançar. T'ho juro. Va haver-hi un moment que vaig deixar de sentir els teclats i em vaig girar i el teclista li havien tirat un entrepà de truita i se l'estava fotent.
en el món de la música, amb la vostra trajectòria, heu coincidit amb gent molt diferent. Recordo a l'estadi olímpic que la Tina Turner estàvem esperant i de sobte va arribar un cotxe fins al peu de l'escenari, no? Clar, va sortir dos tios... Ni de camerino, No, la van agafar per als colzes, aixecant-la. Anar uns talons d'aquests així. D'aquells d'agulla. Increïbles, per la rampa, i la van deixar dalt de l'escenari, Però jo només com si n'haguessin donat corda. És que és la canya de tia. Big wheel, keep on turning, rolling, keep on burning, burning, rolling, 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 rolling on the river. Els veig allà ballant. Rolling, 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 rolling on the river. Canya, canya, canya. All right. Uah! Entre cançó i cançó trigàveu com allò 5 minuts a començar perquè decidíeu in situ què és el següent que havíeu de cantar. Exacte, discutíem. Ara no, aquesta no. Jo crec que aquesta ara no la podem fer, No és el moment, no? I us discutíeu allà mateix, Vam sortir sense repertori. Sense I ja ho vam arreglar al segon o tercer concert. Vam dir, no podem fer una reunió quan acabi cada cançó, perquè a més les fotos del concert n'hi ha moltes que estem allà xerrant entre nosaltres. Hòstia. Clar, reunió. I ara què fem? Amb en Josep Sobta més, perquè ell ja feia uns quants anys que tenia una banda que es deia Copacabana. I, per tant, jo pensava, en Josep sabrà el que s'ha de fer, no? Un dels temes que més us han acompanyat a la vostra carrera és l'Empordà. Sí, jo les havia cantat com a públic. En els concerts d'en Josep amb la seva banda, els Copacabana. Quan vam dir-li si volia cantar amb nosaltres, va cantar l'Empordà com a prova. Sí, com a prova. Sí, com a càsting, Com a càsting. Setembre Blanes i Cadaqués. Que ara deia Blanes. La tramuntana. Escolta, Blanes, diuen Blanes. Sí, Mira fort. Quan més vell, més tocat de l'ala, sempre deia que la matinada es mataria. Però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt. I allà a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. pensar que vam arribar a plantejar-nos deixar de tocar-la, perquè estàvem fins als nassos, no? Però l'any 2011 vau tornar, però vau avisar que només era per un concert. I després d'aquest concert en vau fer 7. De sobte, el primer disc va vendre mig matí. Vam estar un mes discutint si en fèiem un altre. Sí. Va, el segon, encara es va vendre més ràpid. Un altre mes discutint si fèiem el tercer. Jo deia, he dit que era l'únic. O sigui, estic mentint, estic quedant com un berro, no? Al final el que vols és no deixar ningú fora. O sigui, si hi ha tanta gent que ens vol veure, doncs fem-ho. I quan es va acabar l'últim concert, que vam fer 2 concerts a Girona, en allà vam dir... perquè, clar, ja començava a aparèixer la pregunta, bueno, i ara inclús entre nosaltres, els músics, i així, i ara què? Què farem? I vaig dir, home, si fem cançons noves, per què no? Per viure sense pressa i ser l'ombra del teu cos si et quedes. Si et quedes amb mi. No et puc donar riquesa, no puc donar-t'ho tot. Puc ser el teu llarg viatge, puc ser la llum del sol si et quedes. Si et quedes amb mi. Que maco, així. Us sembla si acomiadem el programa a l'estil sopa? Molt bé. Que bona nit, malparits. Com es fa? No, dient adeu i tornant d'aquí 5 minuts. Ara sí. Bona nit, desgraciat malparit. Vale. Ara ens podem insultar, no? Ja hi ha confiança. Vinga, fills de... Pip! Núria Graham, Gemma Humet i Paula. Us he preparat un setlist de cançons amb les dones més potents de la indústria musical perquè cal reivindicar el poder de les dones. Sí, però a veure, de les 4 persones que hi ha dins d'aquest cotxe, Sí. el que està al seient del conductor és un home. Perquè sigui just, hauríem de votar, no? De qui condueix. Don't give it anything of the world. I
Ja no en sé res més. Escolteu, sabíeu que la Beyoncé va guanyar el seu primer talent show amb 7 anys? Què dius? I que després el seu pare la va portar a 35 talents més. 35. I els va guanyar tots? Tots? Tots. Vosaltres us heu presentat algun cop? No. No, Jo crec que no. No. Ah, sí, el Vic Sona. Ah, Era un clar. talent show de Vic. i què? Crec que vaig guanyar, no me'n recordo. Aviam, què vol dir crec que vaig guanyar? Jo diria que sí, no sé com anava el tinglado. I us hi veuria, vosaltres, o què? Jo sempre he pensat que m'encantaria. Sí? En un talent show. Però Hòstia. una operació en triomf, és que m'encantaria. El que Allò passa de, que... en plan conviure Sí, amb la gent, tot el rotllo. Però alhora, és com que no. Saps? Que penso, no sé ballar, no Aviam, vull res, aclara. no sé què. Ui, no, quina mandra. Sí. Sí, jo no ho he pensat mai. De fet, fa anys que cada any rebo algun mail de la Vogue? De la Vogue, jo també. Jo sempre he També pensat... Sí. Però la primera vegada m'ho No, vaig gràcies. creure i els vaig Sí, trucar sí. i tot. A mi m'agradaria En sèrio, presentar-me per fer una broma als meus amics, saps? Presentar-me fent I keep on falling. Però només per fer la broma. Escolta, va, doncs anem a cantar alguna cosa de la Gemma. Diuen que les dones no fem llinatge i doncs què som? Hotel fins les nostres panxes. Diuen que ens diuen el que haurem de fer. Fem nostra la nit, conquerim el carrer. Això. Escolto i ric, ballo i canto amb bilis i em ploro per mi. És molt Beyoncé aquest moment. Aquest tros és molt èpic. Em flipa. Ballo i canto amb bilis i em ploro per mi. Mare, germana... Escolta, quin va ser l'impuls per compondre aquest tema? Doncs que... Un crit! És que les dones som importants. Home, no m'ho tio. diguis! Sí. I és molt guai veure com els últims anys hi ha aquesta com sororitat, no és com una paraula que està com de moda, però que és veritat, i sentir-se acompanyada i sentir-te que formes part d'un col·lectiu, és molt guai. És que vindria a ser com un himne, això, en Sí, la realitat. meva mare m'ho va dir, això, quan Sí? va sentir aquest tema, Gemma, però això És que un sóc la teva himne. mare. És que t'imagines. Jo crec que ja podríem canviar de conductor, no? Sí, no? Sí. Try to make me go to rehab, and I say no. Yes, I've been back, but when I come back, oh no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab, but I won't go. Si no fóssiu artistes, què seríeu? No ho sé, és que no se'm dona gaire bé en res. Bueno, vull dir... Perfecte, conduir, què tal? Com ho portes? Se'm dona especialment bé, tothom que em coneix ho sap. No ho sé, m'agraden moltes coses, sempre he sigut una persona molt dispersa. Llavors, la música és perfecta. No, és que m'he dedicat a això des de que sóc jove, o sigui que amb això... Bueno, ets jove. Va, ara ja no tant. Va, home, va. Què m'has de dir? A mi em passa que em demanen l'edat i es decepcionen. Com pot ser decepcionant conèixer l'edat d'algú? O sigui, en quin món vivim? Però volen ubicar-te amb la nena jove petita, Sí. jove Sí. promesa, saps? Però- Com no és que ja no ho soc. I ara, No, hi ha aquesta pressió, que sembla Sí. que tot el rato hagis de tenir 20 i pico d'anys, Exacte, no podem exacte, créixer. exacte. I és el mite, no? També és el mite de... Oh, perquè amb 16 va escriure un disco i... La Beyoncé no, I amb dius, 7 bueno, anys ja, va però guanyar Exacte, tot, sí, no? doncs, És és com- que això és el que volem. I us puc preguntar les edats? O és millor... Ah! És que cantem alguna cosa de la Núria? Sí! És molt fàcil aquesta de cantar, perquè només has de fer... Aquesta època estava molt... M'escoltava molt en l'Urrit, en David Bowie. Quan vaig fer aquest disco, volia anar com de trinxada per la vida, saps?
Què vols dir, Anna Trinxada? Bueno, vull dir, saps, és com aquesta cançó és com un rotllo ressecós. De fet, aquest disc tot es pot cantar en un dia de ressaca. September to December have been the best days. Ai, mira, hi ha un senyor que estava ballant allà fora. Ai, sí! Què passa, què? Un senyor ballant, que estava ballant al ritme. Balla tu, Núria, balla tu. I'm having beers in the bar. I'm talking wisdom in the bar. Falling in love in the bar. Dic molts cops la paraula bar, eh? Sí. No t'agrada, Núria. No m'hi vaig passar cap dia. Hey, the time is right, the days are past, I don't need to remember. Not to run my head, some bad, some strangers, I don't need no future. Escolta, Núria, i tu, a part de la teva música, tu també has acompanyat a la Maia. Sí, he estat 2 Amb la anys. guitarra. Jo crec que se n'aprèn molt. Ja no només musicalment, sinó que també a nivell personal, per mi ha sigut com ficar-me al costat i aprendre a fer un paper que... Al final, quan tens la teva banda, no et fiques mai en el paper, per exemple, dels teus músics. Jo vaig escriure una cançó amb l'Alfred Garcia i després també he fet un musical, La importància de ser franc i el Màgic 2. Clar, jo l'únic projecte que tinc, o sigui, és el meu, sempre he estat cantant com per altra gent i és molt diferent. És molt romantitza, bueno, com una imatge molt romàntica de uah, estic sola a casa treballant i és com però uah, tio, estic cada dia plorant. Sí. No m'ha sortit res, no m'ha sortit res. Això és una puta merda. Escolteu, jo diria que és bastant important que condueixo jo perquè, és a dir, o sigui, jo sóc el presentador del programa, no? That is just so different. I did it again. I played with your heart. Got lost in the game. Oh, baby, baby, close. You think I'm in love. And I'm sent from above. I'm not that innocent. Va, la primera imatge que us vingui al cap. Jo davant del mirall Pensava que veies amb un cubata. És que a mi em ve el videoclip perquè l'he vist tantes vegades. I tu, Núria? Pues saps que no me'n recordo gaire d'aquest moment. Va, anem a cantar alguna cosa de la Paula. Vinga. When I love you so. When I love you so. Aquesta cançó ets una mica la Bjork catalana, eh? Oh, gràcies. Ja, sí. Això en directe sóc jo així. No sé què fer. Però mola perquè és com d'aquestes cançons que quan puges com als greus que et vibra tot, no? És com... És guai, era la idea, sí. És molt guai. Fer algú sexy de cop. Bueno, era la idea, no sé. Escolta, Paula, tu sempre expliques que... O sigui, tu vas marxar a Catalunya, no? Te'n vas anar al Regne Unit. Sí, a Brighton. Jo tenia ganes de marxar fora un temps i vaig trobar un curs de música fora i va ser allà que tocant a bars i bueno, cantant amb gent desconeguda i d'un altre país vaig dir, va ser allà quan jo vaig dir llavors potser no és que m'enganyin els meus amics, potser és que realment està guai el que escric. Ai, mira, Ivan, has de tornar a tenir el control del cotxe i de la teva vida. Sí? Sí. Sí? Segur? Segur. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Escolta, una cosa, si mai formeu una girl band, m'avisareu, oi? No, perquè vull ser una dona per venir al Girl Band. Clar. Bueno, I això no és fer-me womansplaining? A veure, això és com una es digui? obvietat. És una obvietat. Però el comprem, no? Bueno, va. Àlex! Iván, muy buenas. Què tal, tio? Encantado. Abans de començar, jo t'he de demanar un favor. Les teves cançons acostumen a ser una mica tristes i jo avui tinc un dia de puta mare i la veritat és que encara no estic en el mood per poder-les cantar. Podries tallar amb mi abans de començar? Perquè així jo pugui entrar una mica amb el rotllo. ¿Vale? Venga, va. Pues endavant. Vale. Quiero que hablemos, tenemos que hablar. Lo nuestro no funciona, tío.
que no eres tú, que soy yo, ¿sabes? Alex, bueno, que he conocido a otro, tío. Pero, Alex, no te va... No, Alex. Vale, no, creo que ya estoy preparado. Me muero por conocerte, saber qué es lo que piensas, abrir todas tus puertas y vencer esas tormentas que nos quieran abatir, entrar en tus ojos mi mirada, cantar contigo al alba, besarnos hasta desgastarnos nuestros labios y ver en tu rostro cada día crecer esa semilla, crear, soñar, dejar todo surgir, aparcando el miedo a sufrir. En YouTube tú buscas Sin Miedo a Nada, el videoclip oficial de la canción Sin Miedo a Nada, y tiene, pues no sé, 20 millones de visitas, lo que sea. Caray. Pero luego hay una versión no oficial que subió una fan con imágenes X, no sé, aquello random, de películas, ¿no? random, Sí. pero con el audio oficial de la canción, y la tituló Me muero por conocerte. Y esa canción en YouTube tiene casi 400 millones de visitas ya. ¿Qué? Claro, esto es porque la gente cuando busca esa canción en internet lo hace como me muero por conocerte, claro. Entonces ahí me di cuenta de que le puse mal el título a esa canción. Claramente elegí un título que tenía que haber sido más intuitivo. No vives esperando un corazón extraño que venga aquí y saque de tu cuerpo y tu alma lo mejor de ti. Hoy siento que la vida, señora, me muestra contigo. ¡Hasta luego, Lucas! Y es todo lo que pido por ser feliz. ¿Qué pides tú? ¿Qué pides tú? Estaràs d'acord amb mi amb que la majoria de les teves cançons no són precisament un ode a l'optimisme. No sé por qué lo dius, esto. ¿Tú entens que sempre t'associen amb la tristor o no? A mí lo que pasa es que me gusta más llamarlo melancolía que tristeza, pero sí, vale, lo entiendo perfectamente. Y además es que tampoco reniego de ello, porque quiero decir, yo no soy una persona, yo no me considero una persona triste o bueno, como lo quieras decir, pero es verdad que a veces cuando me pongo nostálgico, sí, pero cuando me pongo a componer, sobre todo, sí, a veces sí dejo, no todas mis canciones son así, pero muchas de mis canciones sí son canciones melancólicas, porque bueno, pues supongo que es algo que me sale de una manera natural muchas veces cuando me pongo a componer, però bueno, que para ponérselas en una fiestuki no són. No vull que surtis d'aquest cotxe sense treure't aquesta imatge de cantautor triste. It makes me crazy what I'm about to say. Es que yo no puedo cantar esto, no puedo. No puedes, no puedo cantar Happy. No. ¡Ah, tío! Happy alone if you feel happiness is the truth. Because I'm happy. Venga, dale, caña, vago. You know that happiness is to you. Because I'm happy alone if you feel like that's what you want to do. Una de les teves cançons preferides podria ser aquesta. Bueno, Estopa marca un momento en mi vida. Yo tocaba todos los temas de Estopa sí, con la guitarra cuando me juntaba con mis amigos en las juergas, cuando me iba de vacaciones por ahí. Recuerdo muchos momentos con mi novia, con mis amigos, de sacar la guitarra y cantar las canciones de Estopa. Que yo sé que la sonrisa que se dibuja en mi cara tiene que ver con la brisa que abriga tu mirada. Tan despacio y tan deprisa, tan normal y tan extraña, yo me parto la camisa como camarón. Tú me rompes las entrañas, me trepas como una araña, bebes del sudor que empaña el cristal de mi habitación. Y después por la mañana despierto y no tengo ganas. Llevo 10 horas durmiendo y mi almohada está empapada. Todavía ha sido un sueño muy real y muy profundo. Tus ojos no tienen dueño porque no son de este mundo.
yo cuando empiezo a cantar y cuando grabo mi primer disco, yo había mucha gente de mi entorno que ni siquiera sabía que yo cantaba. O sea, era una cosa como muy de puertas para adentro. Yo cantaba en mi casa, cantaba en mi habitación, entre mis amistades, con mis amigos, pero no hacía conciertos, no tocaba en bares, o sea, era una cosa como muy... Entonces a mí me cortaba bastante cantar delante de la gente. Sí, pues luego te has quedado a gusto. Entonces luego rompí un poco esos miedos cuando empecé a ver que aquellas primeras canciones que escribí generaban un interés y incluso llegué, pues un manager empezó a interesarse por mí y empezamos a ver que aquello podía incluso haber un futuro artístico. And all the lies that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Dale caña. Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my Wonderwall. Para cantar esto hay que poner un poco la voz así. Claro, el nasal, ¿no? Hay que poner nasal. Conocí a mi mujer siendo muy jóvenes, fuimos novios durante mucho tiempo teniendo 20 añeros. Ajá. Y luego también es verdad que lo dejamos y volvimos muchas veces, tuvimos muchas idas y venidas y luego ya casi con 30 años nos volvimos a juntar y ya con todo, hijos, boda y todo el copón. ¿Y qué Pero me es una dices? historia muy de verdad, una historia de amor, la verdad, muy auténtica y muy de verdad. ¿Cuál sería su canción de todas las que tienes? Hostia, ella tiene una que se llama María. María sabe llenar mis horas, me regala su sonrisa y su calor, y si no está lo demás no importa, se vuelve absurdo. María esconde 1.000.000 de estrellas, le ha robado al cielo el alma y la razón. Será por eso que si estoy con ella se para el mundo. Y cuando la luna deja de brillar, ella me alumbra con el sol. Y si la música deja de sonar, ella me da la voz. Yo, a juzgar por tus letras, yo te diría que te habría separado, o yo qué sé, 30 veces, ¿no? Por lo menos. Fíjate, es un tópico. Eso es un mito que voy a aprovechar para tumbar ahora mismo, porque, a ver, a mí alguna vez me han dejado, alguna vez como a todos. A la vida te han dado algún cop, creo que alguna vez me han roto el corazón, pero creo que me han dejado muchas menos veces de las que mucha gente puede pensar. Te lo juro. Lo que pasa es que yo soy así de intenso. Ajá. Y a veces de las rupturas sí he exprimido mucho, a veces incluso he escrito canciones de desamor sin estar viviendo el desamor. Ajá. Pero porque es algo que me gusta meterme ahí en ese barro, y me parece muy inspirador. Que si preguntan por mí, no les digas dónde fui, que tu alma sea fuerte y cuando mires hacia el frente no recuerdes todo lo que no te di. Y es que quedan tantas cosas por contarte y que me cuentes tantos ratos y pasiones por vivir a tu lado, mi vida. Fa 20 anys del que pides tú, que es el teu primer disc, que ho vas rebentar. Hemos crecido contigo, tío. Joder, eso me hace sentir un poco mayor, pero bueno. Nino, na, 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 na. A veure si les podem encendre. Nino, na, no, no, na. Va, demana un desig. I aquest deseo, cop segur que es compleix. Venga, vamos. ¡Oh, cabrón!
I també, a part d'això, et volem regalar això per quan hagis de compondre noves cançons. Segur que A ho ver, faràs. que ya me estoy oliendo alguna camarada aquí. Unos Kleenex, muchas gracias. Unos muchas Kleenex, gracias. siempre son bienvenidos. Siempre viene bien. Yo creo que el dueño de Kleenex debería darme Unos royalties comisión. como la chica del YouTube. Una comisión. Bueno, muchísimas Pues, gracias, tío, Iván. muchas gracias a ti. Un placer. Que nos volvamos a ver muy pronto. Més lluny de Barcelona, fugint de la ciutat, un grup que mai no acaba, els Rolling Stones de l'Empordà, el rock en català. Però és moment de canvi, qui ha de portar el volant? Les veus d'aquesta terra són les dones i és ben clar sororitat. És temps de canviar, és temps de canviar. I no li diguis tristesa, es diu melancolia. 20 anys als escenaris, component cançons en drames que destrossen tot el cor i fent-nos plorar cantant al cotxe com si ens anés la vida, sent la millor teràpia que es coneix per superar l'amor. Ahora cantaremos Wonderwall. ¿Esta te la sabes? Sí. Bueno. A ver, es que claro, con Guachi Guachi, ¿no? No. Sí, me la sé. Yo creo que va a salir sola. Sí. Estas que tienes en el Sí, subconsciente. sí, sí. Ai, què passa? No, crec que està una mica aquesta.